Aquesta afició meva per pintar ja fa moltíssima estona, des que tenia 7-8 anys, sempre havia mostrat com a molta inquietud per lo que era tot el que... sí, les plàstiques, pintura, tot el que m'ha... bé, m'ensenyava molt la meva padrina Margarida d'aquest tema. I després, pues, vaig seguir i sempre havia estat... la meva passió.